ferro sobresortint, rovellats i tapats pels arbustos que creixen entre ells. Aquest és el panorama que ens trobarem si anem al camí situat just per sobre del Parc de la Serreta, transitat habitualment per molta gent. Des del 2003 es va instal·lar una tanca per regular el pas de persones cap a l'obra, però l'empresa que se n'encarregava va començar a tenir problemes de la mateixa manera que el golf de Vilalba i encara ara, 7 anys després, aquesta segueix al mateix lloc. Aquesta tanca està molt malmesa, està molt trencada, està molt malament i com que veiem que això s'allarga, que tenen un problema molt gran amb el que és l'urbanització del golf, clar, nosaltres ja crec que és el moment que aquesta tanca pues, es tregui o s'arrengi o facin el que sigui necessari perquè no hi hagi cap problema ni de seguretat i que almenys faci el seu servei si l'ha de fer. I si no, l'ideal seria que aquesta tanca es tregués. El parc més gran de Cardedeu ha esdevingut d'aquesta manera un lloc on s'ha d'anar amb compte, doncs també en alguns trams la tanca queda pràcticament tapada per herbes i arbustos. És per aquest motiu que des de l'Associació de Veïns s'han impulsat accions legals. Hem iniciat l'acció portant una instància a l'Ajuntament de la Roca i juntament amb la còpia de la Roca a l'Ajuntament de Cardedeu perquè insti el de la Roca a fer la retirada d'aquesta instància i que tot seguit, si això no té resposta, anirem al síndic de Greuges. I que a partir del síndic de Greuges pues, continuarem les accions que faci necessari fins que aquesta tanca sigui retirada d'aquí. A més, el president de l'associació no està disposat a deixar passar molt temps més per rebre una resposta formal per part de la Roca. I aviam, nosaltres esperarem com a temps prudencial un mes per rebre alguna resposta de manera o sigui, la resposta com té que ser, una resposta per escrit o una resposta tal i com s'han de fer les coses. El que de moment ens hem enterat per declaracions que han fet els mitjans de comunicació. En el fet que més s'insisteix és en què representa un greu perill pels nens que s'acosten al parc i que sovint juguen al mateix costat de les tanques. A Berlín tenien això no deixa de ser un mur de la vergonya, no? El tenien a Berlín, el tenen a Palestina i ara el tenim aquí, no? Com a veïns el que volem és que es tregui d'una vegada perquè no té cap sentit. A part d'un tema estètic, com podeu veure, és fins i tot és un tema de seguretat. Si ho mireu una mica, surten ferros per tot arreu, entren nens a jugar, entren a dintre, hi ha vidres trencats, les papereres no es buiden, això és un desastre. El que volem és que es tregui d'una punyetera vegada perquè és que no té cap mena de sentit que hi hagi la valla aquesta aquí, no?